Va ser un cantautor molt reivindicatiu durant la dictadura militar que hi va haver-hi sobre el 1968, em sembla, un cop d'estat, i a continuació una dictadura militar, i ell es va mostrar molt combatiu amb cançons. Llavors hi va ser, primer li van censurar totes les cançons, llavors el van arrestar i finalment es va exiliar. I quan va poder tornar, va crear aquesta cançó que es diu A pesar de vostè, que vol dir tot i vostè, a pesar de vostè, i està dedicada en el dictador d'aquell moment, que li diu, tot i vostè, la vida continua, i demà serà un altre dia i vostè no estarà aquí. Diguem que és un cant a la llibertat d'expressió i contra l'opressió. I és molt maca la lletra, ja ho veureu, perquè diu això, que tot i vostè, tot que vostè ens estigui en perill, el sol seguirà sortint i nosaltres seguirem cantant i seguirem ballant. I aquesta cançó es va convertir en un himne per la resistència de la dictadura, a pesar de vostè.